Cadascú que pensi el que vulgui. Em sembla que responc a la seva pregunta. La justícia ha d'embargar immediatament a tots aquells que s'apoderen aprofitant el seu càrrec de diners públics, ho ha de fer de manera immediata. Perquè a més de tancar-los a la presó els anys que els hi corresponguin, el que s'ha de vetllar per damunt de tot és per recuperar aquells diners que són diners públics. A la nova república jo faré tot el possible perquè això no passi. L'hi asseguro. A veure, dues coses més. Esperi que ens queda una altra pregunta d'una senyora i ens diuen que hem de desallotjar ja el local perquè ja és l'hora. Dues preguntes molt ràpides. No sé si en aquest projecte de Constitució s'hauria de parlar de la immigració. Sempre, quan he llegit, he pensat que potser hi faltava, però no ho sé. I per una altra banda, doncs, concretant amb el que dèieu ara, què podem fer perquè el procés constitutiu de l'Oriol, de la Teresa Forcades, en comptes de ser que ella diu que farà un procés constitutiu de 2 anys, 24 mesos, ens hem d'acostar uns amb els altres perquè en sigui de 18, o posar-lo entremig. Què podem fer amb aquesta dona ara? Amb aquesta gent? Molt bé. A veure, començo pel tema de la immigració, que és molt més curtet i senzill. Efectivament, en aquest esborrany de Constitució, de l'únic que es parla en relació a la immigració, de l'únic que es parla és que a la nova Catalunya no hi haurà persones sense papers, tothom tindrà la seva documentació, evidentment hi haurà de complir-se uns requisits de treball, d'estat, etc., per poder regularitzar aquesta situació administrativa, però el que no podem fer és tenir una bossa de persones que estan aquí de manera irregular. Això ho acabarem. I 2, la nacionalitat. Aquestes persones tindran dret a adquirir la nacionalitat a canvi, evidentment, d'uns determinats requisits. És l'únic tema que es tracta de la immigració, perquè el que hi ha d'haver és una llei d'immigració que ho desenvolupi. Com es poden imaginar, una Constitució, en el fons, és una declaració general de principis. Cada article pràcticament necessita una llei que el desenvolupi. I aquesta llei, reglaments que el desenvolupin. En quant al tema no de la Teresa Forcades en concret, jo la conec, me l'estimo molt, de veritat. També m'estimo molt la Lucía Caram, Són dues dones fantàstiques, molt diferents, com es poden imaginar, una de l'altra, però totes dues fantàstiques. De fet, en aquest país en tenim moltes de dones fantàstiques. La Carme Forcadell, la Muriel Casals, etc. Miren, jo de veritat que somio que Catalunya sigui la primera república que tingui una dona presidenta. Una dona. Perfectament preparades i qualificades, sinó perquè això serà una bufetada al masclisme espanyol que els hi farà molt de mal, molt. Per tant, quan parlem de la Teresa Forcades o de tota aquesta gent, perquè no és només la Teresa, hi ha l'Arcadi Oliveres, hi ha, en fi, tota la gent del procés constituent, en Jaume López, en Jaume Sens, tota aquesta gent, l'Ada Colau. Jo els conec molt perquè la majoria són juristes, amb ells hi he parlat molt sovint. Pràcticament tots, són federalistes independitzats. I els explicaré què significa això. Són gent que creia en el federalisme, que ja s'ha anat desenganyant, però que encara no ha tingut la valentia suficient per fer el pas definitiu i dir això del federalisme és un cuento chino de mai acabar, per tant anem a fer un estat absolutament independent. Jo estic convençut que si no és abans del 27 de setembre, en els mesos immediatament posteriors, si és que el 27 de setembre surt el que esperem que hagi de sortir, recordeu, aquesta és una condició 100% quan no, ells faran aquest pas. Estic absolutament convençut. Ens falten els seus vots, poder. Evidentment. Però bueno, si aquests vots no hi són abans del 27 de setembre, que jo penso que sí que hi seran, penso que sí, que ells es pronunciaran. Fixeu-vos l'Ada Colau. Ja ho ha dit en relació a les eleccions de Barcelona, que anirà endavant de l'11 de setembre, que ella va votar en el 9N sí i sí. El que passa que és un conglomerat.
Guanyem Barcelona i Podemos, aquestes plataformes hi ha molta gent allà. Llavors en aquests moments estan intentant fer equilibris. Però jo estic convençut que abans del 27S faran aquest pas. I si no el fan llavors, el faran en els mesos immediatament posteriors. N'estic convençut. Bé. A veure, anem per si de cas les dues últimes paraules o ho deixem? Sí, tan sols un segon, bona nit a tothom. Gràcies per ser aquí, per explicar-nos també l'aclariment de les